Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia a totes i a tots. Així estem en Píndoles pel valencià, el primer espai dels que farem com a espai miscel·lani, ja ho vam comentar l'altre dia, dins del programa de ràdio de València clara i transparent. Com recordeu, dins de les possibilitats de microespais, diguem-ne, dins de l'espai de Píndoles en valencià, l'altre dia ja vam comentar que hi hauria apartats corresponents, diguem, a l'aspecte més lingüístic purament del valencià, o també sociolingüístic, o de política lingüística i fins i tot de lingüística comparada. Avui el que farem serà treballar sobre una ferramenta que ens sembla molt interessant per a justament la gent que vulga aprendre o que l'ajude a practicar el valencià. Per això, què farem? Doncs mireu, el que farem serà que compartirem així amb tots vosaltres ara mateix una pantalla que és la de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, així la teniu, que d'alguna manera és el referent de la normativa del valencià actual, del segle XXI, i en este web el que farem serà buscar l'apartat Diccionari Normatiu Valencià. N'hi ha molts, eh? I anirem comentant-los al llarg dels diversos espais. Però avui, per a començar, entrarem en el Diccionari Normatiu Valencià. I com veieu, així s'obre la possibilitat d'escriure una paraula i, per tant, de buscar-la, buscar-ne el significat, d'acord? Nosaltres ja ho hem fet això en diverses paraules i justament el que hem volgut ha sigut entrar amb el títol, el nom del programa, València clara i transparent. Doncs si escrivim així la paraula València i li diem de buscar, automàticament se'ns obre. València és una paraula que, a més de ser un topònim, és a dir, un nom de lloc, un nom d'una ciutat, la ciutat de València, el cap i casal del País Valencià, doncs també és una paraula que té un sentit, un significat. És un nom femení que en química significa poder o capacitat de combinació d'un element mesurat, etc etc. És a dir, no anem a llegir així, la definició la teniu. Per tant, el diccionari el que ens dona és la definició de la paraula que estem buscant. Però alerta, des de fa relativament poc, ja fa uns quants anys, però en fi, relativament pocs, a més, el que incorpora també, a més d'una, diguem-ne, un apartat de fonètica, de l'escriptura de la fonètica, de com es pronuncia, doncs així, a més, el que passa és que ja té ara un altaveuet que ens donarà la seva pronunciació. Atenció. València. I ja tenim, ja sabem com es pronuncia la paraula València. Molt bé, si busquem, si seguim buscant el títol del programa, clara, si hem escrit clara amb K, amb aquell aspecte disruptiu, alternatiu, el mateix nom que té l'emissora de ràdio que ens acull, Clara, Ràdio Clara. Molt bé, doncs a veure què diu així. Clara. Efectivament, ja veieu que és una veu femenina ara, la que ens diu la pronunciació del terme. Clara, en realitat, a més de ser una matèria blanquinosa, que és que envolta el rovell de l'ou de les aus, i a més de ser una cervesa amb gasosa o refresc de llima, és també, efectivament, el femení de l'adjectiu. L'adjectiu seria clar i clara. Clar. Clara, i bé, ja està, doncs clara, si l'utilitzem en el sentit de, efectivament, que rep llum o claror. Per exemple, una habitació molt clara, etcètera, etcètera. Molt bé, teniu així tots els significats que estan descrits en el Diccionari Normatiu Valencià, d'acord? Multitud d'expressions, això és superric per aprendre valencià. Molt bé, què més? Un altre terme que també està dins del títol del programa, València clara i, que és una conjunció en este cas, bé, són moltes coses, és un femení, que és la lletra de l'alfabet, la novena lletra de l'alfabet, i és també una lletra numeral que té el valor d'1 en la numeració romana, i així l'utilitzem en el sentit, en el sentit de conjunció, és a dir, la lletra I és una conjunció I que enllaça dues paraules, València clara i l'última paraula és transparent. Així la tenim, d'acord? Atenció. Transparent. Molt bé, que és un adjectiu també que en la física diu que deixa passar la llum de manera que els objectes es poden veure nítidament a través seu. Un vidre transparent, per exemple, no? I la resta d'excepcions. Per tant, ja tenim així identificada una ferramenta dins del web de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua
i és que és el diccionari normatiu valencià, que ens ajudarà a tindre elements d'aprenentatge o d'ajuda a la pràctica del valencià, com és aquest mateix diccionari normatiu valencià que acabem de posar en pràctica amb aquesta de definició de cadascuna de les paraules que conformen el títol del programa València clara i transparent. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.